Tots coneixem els deportats, tota la gent que va estar al camp de concentració, però també coneixem, no sé si hi ha molta gent que ho coneix, per exemple, que va haver-hi un tortosí que va participar als exèrcits aliats i va entrar a la 9 quan va conquerir París. Un tortosí i una persona de Caseres. O, per exemple, una persona que, el senyor Joaquim de Roca, una persona de Campredó, que va estar al maquis francès, no? És a dir, ja estem començant a saber coses, però sabem que n'hi ha moltes més. I perquè la gent, els investigadors, els historiadors locals, tinguen temps de poder buscar-ho, hem cregut que s'ha de fer amb temps d'antelació, presentar-se, donar-ho a conèixer i així la gent podrà ja començar, com diem aquí, obrir el meló a veure si van trobant coses. Amb gent de la Cana, per exemple, la gent de Flix o la gent d'Ulldecona, és a dir, hem començat a parlar i ens diu sí, jo crec que tinc alguna cosa o crec recordar que conec una persona i clar, si els dones temps, ho podran fer.